El projecte d'Elèctrics tracta sobre la censura i, per tant, sobre la llibertat d'expressió. Durant temps he anat buscant biblioteques i arxius, llibres que hagin estat censurats. Censurats per diferents raons, ideològiques, religioses, polítiques, militars, el que fos. No? M'interessava justament la dialèctica entre el gest d'ocultar la informació i, per l'altra banda, el gest de mostrar, de donar aquesta informació. La censura consisteix en la possibilitat de fer una sèrie de dades inaccessibles a un determinat públic. Però més enllà del gest de tipus ideològic i repressiu, hi ha també la dialèctica entre la imatge i la paraula, perquè des d'una perspectiva semiòtica i inclús estètica és molt interessant, perquè moltes vegades la violència que el censor exerceix sobre el text acaba produint uns efectes d'una gran força gràfica. Per tant, es tracta d'un projecte documental on el rerefons és simbòlicament un al·legat a favor de l'accés lliure a la informació.